Anem a aprendre a posar una imatge a un dels treballs que hem fet. Per això obrim PRI, anem al nostre curs, per exemple, a tercer A, i a la nostra carpeta. Allà recordeu que vam fer 3 exercicis. Obriu l'exercici 2, que correspon a les coses que agradaven als dos membres de la parella. Què farem avui? Avui ficarem imatges que buscarem per internet. Anem a internet, cliquem aquí dalt, borrem i jo busco un símbol que representi la paraula m'agrada. Intro. I me'n vaig a imatges. Per exemple, puc utilitzar aquesta, cliquem la imatge que ens agradi, botó dret del ratolí, copiem la imatge, venim al Word i atenció. Si jo la vull enganxar per aquí, primer posaré el cursor, clicaré allà on vulgui enganxar la imatge, en aquest cas ho vull aquí al mig, botó dret del ratolí i buscaré aquest símbol. És el de copiar. Fixeu-vos que si deixo el ratolí ja apareix i clicant es fixa la imatge. No us preocupeu perquè la imatge al principi us desplaçarà tot el text i no podreu moure-la. Per moure-la l'haureu de seleccionar, és a dir, que aparegui el requadre amb els marcs, anireu a format i ajusta el text. D'ajust al text podem fer forma quadrada, estreta, transparent, superior o inferior, darrere del text, davant del text, etc. En aquest cas triarem davant del text i la col·locarem allà on voldrem i no afectarà gens el text. El que passa que, clar, jo vull que el text es vegi. Per tant, deixo la imatge un momentet aquí i seleccionem una frase, Ctrl X la tallarem, Ctrl V baixa l'enganxarem. Seleccionaré una frase, Ctrl X per tallar, posarem el cursor, Ctrl V baixa per enganxar. Selecciono una frase, Ctrl X. Si no podeu posar el cursor més a sota, poseu-vos al final d'una frase, apreteu el botó Intro i després podreu enganxar-la. I el mateix per l'última, Ctrl X per tallar, Intro, Ctrl V baixa. Ara acabem de fer lloc per poder posar el símbol del m'agrada. Recordeu que si aneu a format, podeu posar-li algun efecte i sempre queda millor. Per acabar l'exercici, seleccioneu tot el text, feu Ctrl C per copiar, posem el cursor fent doble clic a sota, Ctrl V baixa enganxem. Fixeu-vos que hem enganxat el text del m'agrada i la imatge la podem eliminar i ara farem un exercici on escriurem coses que no ens agraden. No m'agrada a mi i no m'agrada a la meva companya. I després enganxarem una imatge del no m'agrada a continuació. Per transformar les frases al Jaume, cliquem entremig i afegim la paraula no. Podem fer-ho manualment o podem seleccionar el tros que hem canviat, copiar-lo, seleccionar el tros que volem treure i enganxar a sobre Ctrl V baixa. I automàticament substituirem el tros seleccionat pel copiat. Fixeu-vos. Selecciono, copio, selecciono, enganxo. I ara ens dediquem a canviar els trossos finals. A vegades haureu de fer la imatge més petita i pot ser que se us mogui, com ara. Recordeu que per moure la imatge heu d'anar a format, ajustar el text i triem davant del text. I ara la podem moure i tornar a ajustar allà on vulguem. Fixeu-vos en un petit detall. A vegades la imatge, el fons, us taparà el text, però podem fer el fons transparent, sempre i quan sigui de color blanc. Per fer això, seleccioneu la imatge, aneu a format i trieu aquest botó que diu suprimeix el fons. Cliquem i fixeu-vos que el fons s'ha tornat de color rosa. Això vol dir que la part rosa serà transparent, però vol dir que aquestes parts d'aquí també seran transparents. Per tant, hem de jugar amb aquests botons i moure'ls per dir-li que aquesta part no la volem transparent. Ho deixem així i clicant a fora, fixeu-vos que el que abans era un fons
blanc ara és transparent. Ja tenim la imatge del m'agrada, la imatge del no m'agrada. Recordeu d'anar guardant els canvis i també que si us equivoqueu podeu anar clicant el botó de desfer l'acció i no haurà passat absolutament res. O de refer l'acció si heu borrat sense voler massa. En tot cas, quan acabeu, desem i ja podeu tancar.